Les recollidores d'olives. És una dansa descriptiva que representa la feina que comporta la recollida de les olives dels nostres camps. Està acompanyada de música popular i es compon de 5 parts. La primera representa l'estesa al terra de la borrassa, gran tros de roba de cànem al voltant de l'olivera que serveix per aplegar les olives. La segona representa la picada de l'olivera amb canyes per fer caure les olives a la borrassa. La tercera representa la recollida d'olives, posant-les en un cove o cistell i el cistell dalt d'un carro. La quarta és l'hora d'anar a fer dormir els vailets després d'una llarga i esgotadora jornada, representada per una cançó de bressol prou coneguda de tothom. I per acabar, la cinquena representa l'alegria i la joia que s'experimenta després d'una bona collita, que se celebra amb gresca, xerinola i sobretot cantar i ballar. Amb música de la Murga, arranjaments d'Eliseu Parra, Jordi Fàbregas i Mercè Català i amb coreografia de Lluís Bax. A continuació, les recollidores d'olives a càrrec del grup Joventus.
Oloraràs un grapat de terra i reconeixeràs la sala, que transporta el verd a les fulles i la fermesa a les branques. Agafaràs un grapat de terra enganxada a la borrassa, la llançaràs als troncs cargolats que la tornaran olives blanques. Trepitjaràs grapats de terra amb les espardenyes gastades, plegadora, alegre i forta, entre oliveres gebrades. T'espolsaràs aquesta terra amb les mans tan esquinçades, plegadora, amb roba neta per a la festa calada.